Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nintendo Hype. Sóc el Rodo i avui us porto l'anàlisi d'un dels jocs que em va entrar més per la vista el passat 9 de febrer. Ja sabeu, durant el direct on es van anunciar, entre altres, el Xenoblade Chronicles 3 o, citant el Mironet, el puto Mario Strikers. Dit això, us preguntareu què us porto avui. Doncs ja ho esteu veient. Ambientació medieval japonesa, roguelite, hack and slash, un disseny artístic ukiyo-e tradicional japonès que fa caure de cul i, sobretot, molta sang i destrucció. Aquesta ambientació medieval l'hem pogut veure anteriorment en títols com Tengami per Wii U, The Legend of Cage 2 per Nintendo DS o també a Muramasa per Nintendo Wii, que per cert, moltes gràcies a Rockstar pels apunts. Així és Getsu Fumaden, el títol desenvolupat per Konami, creadora de Castlevania, que ha volgut donar-nos una alegria visual i auditiva amb aquest títol. Per tal de justificar les nates i lluites contra jefes gegants, Getsu Fumaden and Dying Moon, que per cert és la seqüela remake de l'original de NES de l'any 1987, ens posa a la pell de Getsu Fuma, l'encarregat de liderar i custodiar la terra dels vius, tot fent servir un ampli arsenal d'armes i poders mentre avancem cap a l'infern per erradicar l'origen dels mals. És a dir, companys, Getsu Fuma contra el món. I quin món! La veritat és que cada nivell és preciós, a més no poder. Amb aquesta premissa, l'objectiu és anar avançant a través dels nivells, derrotant els jefes, que per cert molen moltíssim, i aconseguint que el nostre protagonista sigui una barreja de Goku, Saitama, Roronoa, Zoro, perfecta. No us podeu imaginar la sensació de poder que t'embriaga quan aconsegueixes inflar el Getsu Fuma i les seves armes amb desenes de millores. És que senzillament ets un super saiyan dels guapos, la veritat és que és una passada. Passem ara a analitzar-ne la jugabilitat. Com a bon roguelite, és de vital importància aprendre'ns els patrons d'atac dels enemics, així com també el terreny pel qual ens movem, ja que només obtenim una poció curativa per nivell i els enemics reparteixen que dona gust, creieu-me. A més, també es valora molt l'exploració dels nivells, ja que amagats pels racons podem trobar cofres que tenen armes, armes secundàries, trossos d'ànima que ens serveixen per augmentar les nostres habilitats, diners i també objectes que ens permeten craftejar les armes, de les quals n'anem trobant diagrames a partir dels monstres que anem matant. En aquest sentit, Getsu Fumaden presenta una àmplia varietat d'arsenal, amb armes que van des de les katanes tradicionals a porres gegants, ventalls, paraigües, katanes dobles o guantalets pels que sou més rushers i us mola el cos a cos. A part de poder portar dues armes principals, que podem anar canviant segons ens convingui, disposem de dues armes secundàries que van des d'arcs fins a kunais, bombes i un llarg etc. Personalment, m'agrada molt la rejugabilitat que ofereix el títol, ja que ens permet triar un estil de combat cada vegada, segons ens sembli millor o pitjor, segons les nostres preferències o el nostre gust aquell dia. Doncs si jo avui m'aixeco amb ganes de repartir cops de puny em posaré uns guantalets, però si tinc ganes d'anar més a lo segur agafaré una katana que és més llarga. A mi, per exemple, la majoria de dies em ve de gust anar amb les katanes dobles, perquè són lleugeres, però si un dia prefereixo fer més mal, doncs m'equipo la katana normal o bé una porra. En aquest sentit, doncs, el joc compleix bastant. El disseny de nivells també està força bé. Aquests es generen aleatòriament i tots alhora. És a dir, no va per sales, sinó que quan entres a un nivell ja te'l trobes tot generat, amb els enemics, objectes, trampes i portes que et porten a la botiga o a la lluita contra el jefe. Hi ha un parell de coses, però, que sí que es podrien millorar. La primera té a veure amb els craftejos. Tot i que la idea és molt bona, els objectes són molt complicats d'aconseguir. Això, sumat a que quan et maten tornes a casa amb les mans bastant buides, fa que pugui arribar a ser tediós aconseguir tot el que necessitem per forjar una arma que ens agradi molt. En aquest sentit, s'assembla a Monster Hunter, tot i que la recol·lecta és un punt clau a Monster Hunter, i aquí sembla que sigui una manera d'allargar el joc perquè sí. La durada d'aquest ronda les 10 hores, tot i que sempre depèn de com de bé se us doni. Per altra banda, he notat també que a l'hora de saltar, a vegades els controls són una mica toscos. Sabeu allò que el cervell us va un pas per davant i apreteu els botons perquè... Ja sabeu, allò que el joc triga una mica a respondre. Jo tinc aquesta sensació. Salts a cornises que costen una mica, algun parry o tombarella que respon un palet tard... Però bé, fora d'això, el joc es mou genial. I d'això parlem ara. Com es mou el joc a Nintendo Switch? Doncs bé, tot i que la versió de PC arriba als 60 FPS, la nostra versió està limitada a 30.
Tot i així, tranquils, perquè els 30 FPS són estables i no hi ha hagut cap baixada greu, ni tan sols en les lluites contra els jefes, ni quan el terreny té partícules de pluja o desenes d'enemics. El joc corre molt bé tant en versió portàtil com en mode dock, transmetent perfectament la bellesa dels escenaris, ja sigui en una pantalla petita com en un monitor gran. A més, pel que fa al tema de la durabilitat de bateria, tranquils, perquè el Getsu Pomaden no en consumeix gaire. La veritat és que està molt ben optimitzat, i la bateria ens durarà doncs, les seves 4 horetes ben bones. Us recomanaria, això sí, que el jugueu amb comandament i el mode dock, perquè alguns elements de la pantalla sí que es veuen una mica petits en mode portàtil, i això pot portar a algunes confusions. Passem a la cirereta del pastís, que és el que fa brillar, de veritat, Getsu Pomaden, i això no és ni les seves batalles contra jefes enormes, ni tampoc la gran varietat d'armes. No, senyor. El que realment captiva d'aquest joc és el seu apartat audiovisual. De veritat que penso que l'estètica ukiyo-e que han plasmat a la perfecció la gent de Konami fa que per mi sigui un dels jocs més bonics de l'any, i això que tindrà competidors com Kirby o Xenoblade Chronicles, i inclús si arriba també el Breath of the Wild 2, que esperem que sí, toquem fusta. Però mare meva, de debò que aquest Getsu Pomaden és preciós. Veieu vosaltres mateixos. A més, la banda sonora també és magnífica, combinant música tradicional amb instruments més moderns i també alguns riffs de guitarra, com el tema del primer jefe, que et deixen badant boca. La veritat és que és brutal i, a més, us podeu fer amb aquestes cançons. Ara us explico com. Tot i que de moment no s'ha anunciat una versió física del joc, sí que disposem d'un parell de versions digitals, sent la Deluxe molt completa. El joc té un preu de 24,99€, la versió normal, i de 34,99€ la versió Deluxe, que inclou, compte, el Getsu Pomaden original de 1987, el llibre d'art digital de 29 pàgines i una OST digital amb 15 temes. La veritat és que per 10 euros està la mar de bé, està la mar de bé. Ja sabeu que amb les versions físiques ens claven moltíssim més quan tenen alguns extras, però aquí per 10 euros tenim un joc, tenim el llibre d'art i tenim la OST, que està molt bé. Passem ara a les conclusions. Getsu Pomaden no ha vingut ni molt menys a canviar el gènere, ni ha portat tampoc res que no existís ja. Però ens trobem, això sí, amb un joc molt sòlid que brilla, sobretot per la seva part audiovisual, un disseny de nivells molt correcte i una rejugabilitat potent. Sense ser perfecte, aconsegueix captivar el jugador i provocar que les sessions de vici s'allarguin força sense adonar-nos-en. Per mi, té un notable alt tirant excel·lent. La veritat és que Konami ha fet una molt bona feina amb aquest Getsu Pomaden. Ara m'agradaria saber també la vostra opinió. Què us ha semblat aquest joc? Us va cridar també l'atenció quan es va anunciar el Nintendo Direct? Deixeu-nos aquí a baix un comentari i si us ha agradat el vídeo ja sabeu que podeu deixar un like, que són gratis. Va, no em sigueu tacanyos. Fins aquí la meva primera anàlisi. Espero moltíssim que us hagi agradat i res, una forta abraçada i fins aviat, Nintendo Hypers. Adeu!